Acaba de presentar Fitur, una de les principals apostes de Menorca per aquesta temporada turística. Es tracta de l'assistent virtual VisitBot. A través del seu telèfon mòbil, els visitants podran consultar-hi dubtes, tant per preparar el seu viatge cap a Menorca com per millorar la seva estada per vacances. On es pot veure la millor posta de sol o quin és el millor transport per arribar a l'aeroport són dues de les qüestions que el visitant podrà fer de manera directa a VisitBot, que li respondrà de forma immediata. Pel moment, en català, castellà i anglès, està preparat per respondre 200 preguntes per segon i s'espera que el primer mes respongui a 20.000 dubtes dels viatgers. Que estarà a disposició de visitants i residents 24 hores en el dia, 7 dies a la setmana, a través de la nostra web, puguent entrar i fer les preguntes necessàries per visitar Menorca i tenir totes les indicacions de què has de fer per venir a la nostra illa antes, durant i després del viatge. L'eina servirà també per recollir informació de les necessitats dels visitants i d'aquesta manera poder millorar l'oferta. Puede surgir una alerta en el destino de decir, ostres, tengo a 10.000 usuarios preguntando por el horario del bus de Mercadal al aeropuerto. Entonces puede ser que nos interese poner un bus de Mercadal al aeropuerto. La primera jornada de Fitur ha servit també per presentar dos vídeos produïts pels ajuntaments de Ciutadella i Maó. Enjoy Ciutadella ofereix experiències gratuïtes en art, gastronomia o patrimoni i Maó, Ciutat de l'Art, proposa viure la riquesa cultural del municipi amb les seves galeries d'art i els hotels interior oberts a antigues cases senyorials. L'hotelera